Jugam practicant la descomposició del Déu en jocs. Amb el joc xat de bots, la tanca la catxa i amb un memory de cartes. El memory han de fer parelles de 10. Si troben una parella de 10, l'agafen i se la queda. Guanyaràs qui més parelles haurà aconseguit. El xat de bots és un poc diferent, que en 10 s'han de tancar la catxa. Poden arribar a fer combinacions. Xat de bots és un joc que varen treure de José Ángel Murcia, de Tocamates, que vaig descobrir a partir del seu blog.